Hola, bon dia. Em diuen Guillem, tinc 11 anys. Avui vaig a parlar-vos d'aquest llibre anomenat Els quatre Sherlocks, un robatori molt esportiu, escrit per l'autor Jesús Cortés i il·lustracions d'Oriol Maleta. El llibre tracta sobre un grup d'amics que tenen l'afició a llegir contes detectius i s'enfronten a proves per a resoldre un robatori d'un cofre que perteneix al torneig benèfic que organitza el seu director de l'escola per a una malaltia rara anomenada síndrome d'Aperta. El personatge que més m'agrada és Ferran per l'amabilitat que té de posar-los en la final quan ells no sabien res de futbol. Com més m'he emocionat ha sigut quan Ferran ha convocat per a jugar al torneig a la final els quatre Sherlocks. Els dibuixos són a tot color i el que més m'ha agradat és quan el dibuix on ensenyen els lladres en el cofre dels diners. Jo recomanaria aquest llibre a aquelles persones que els agrada el misteri i l'esport, ja que jo soc un gran fan del futbol i si vos agrada l'esport o misteri o mesclar les dues coses, segur que vos agraden este llibre perquè tracta sobre això i és prou interessant per els misteris que té. Vinga, adeu!